les persones grans tenen més risc de fer complicacions greus per la infecció per Covid-19. Això és degut a l'envelliment d'aquestes persones i a la presència de malalties cròniques d'alguna d'elles. És per això que entre tots hem de protegir aquest col·lectiu vulnerable davant d'aquesta malaltia. Això ho hem de fer amb un confinament estricte d'aquestes persones amb el seu domicili, amb una restricció de visites també estricta, no? I evitant les visites de nens, adolescents i de qualsevol persona que tingui sintomatologia d'infecció respiratòria. Hem d'extremar les mesures higièniques de tots els familiars del domicili i hem de trucar al CAP davant de qualsevol sospita clínica i esperar la trucada telefònica o la visita domiciliària. Tot això ho hem de fer amb una visió integral de les seves necessitats. Hem de cobrir les seves necessitats del dia a dia, hem de potenciar la comunicació no presencial mitjançant telèfons, videoconferències i hem de promocionar que mantinguin un cert grau d'activitat física dins del domicili. Si fem tot això, aconseguirem que aquestes persones no s'infectin per aquesta malaltia i podrem gaudir d'elles molts anys més. En aquesta malaltia és molt important la solidaritat intergeneracional. El paper dels joves i dels nens com vectors de transmissió són claus. Aquí tenen un gran repte per protegir a les seves persones grans estimades.